grupo de personas, cuidadoras no profesionales, en el ámbito familiar, que hemos recibido clases para cuidar a nuestros familiares. Arrancamos a partir de unos cursillos que nos estuvieron impartiendo a través de la Diputación para darnos un poco de formación para hacer frente a los cuidados de nuestros seres queridos. Entonces aquí nos vamos reuniendo semanalmente y vamos encontrando pues esa ayuda que vamos necesitando diariamente y sobre todo cada vez más compleja. Soc treballadora social de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, de l'àrea de serveis socials, d'atenció primària, i nosaltres cada any quasi hem participat en totes les edicions que ha fet la Diputació de Barcelona, que organitzen uns grups de suport emocional i ajuda mútua adreçats als municipis. Sant Vicenç sempre ha mostrat interès de poder-hi participar i aquests grups ja estan formats per persones que cuiden dels seus familiars en situació de dependència. Les sessions que organitza la Diputació són 10. L'Ajuntament sempre n'ha afegit dues més doncs, per poder treballar amb les persones que cuiden a familiars en situació de dependència, tot el tema de les habilitats, les transferències, de prevenció perquè no es facin mal quan tenen que fer trasllats dels seus familiars, però tenen una durada limitada. I clar, aquest grup de gent es quedaven doncs, que aquest curs finalitzava i no en tenia cap altre. Recollint aquesta petició que ens va fer aquest grup de persones que ja havien participat en altres edicions del grup que organitza la Diputació, vaig fer la proposta a la Regidoria de Serveis Socials. Van estar d'acord en que seria una bona iniciativa i una bona pràctica municipal poder organitzar un grup de suport i ajuda mútua adreçats a familiars. I el finançament és el 100% municipal. És una aposta que l'hem inclòs dintre de la cartera de serveis socials del municipi i com que ha estat valorada per tot l'equip de govern i per la regidoria de que és una bona iniciativa i una bona pràctica, la voluntat que hi ha, tant política com a tècnica, és de poder-hi continuar donant continuïtat a aquest grup de suport emocional. Soc l'Àlvaro González, soc psicòleg de l'Associació de Familiars d'Alzheimer del Baix Llobregat. La meva experiència realitzant aquest tipus de grups ha sigut amb grups de recolzament, sobretot amb la Diputació de Barcelona, que hem fet col·laboració amb ells, i fa un parell d'anys, ara ja aquest és el tercer, doncs la Gràcia, la treballadora social de l'Ajuntament, va contactar amb nosaltres, amb l'associació, i els va proposar que portés un grup de recolzament diferent, que fos tot l'any, que fos una mica més espaiat en el temps, i una mica donant eines a les persones que existeixen per intentar ajudar-los a portar un grup de recolzament que tingués una miqueta més de duració. I doncs aquestes persones que integren ara actualment, el grup el tenim format per unes 23 persones que han anat canviant al llarg del temps. El seu perfil bàsicament són persones que cuiden els seus familiars en situació de malaltia o de dependència. És una durada il·limitada, no hem posat durada en el temps de que puguin assistir-hi, però sí que és veritat que ara tenim un grup important de persones a les que els seus familiars pues, han mort o bé estan en centres residencials. Com que en aquests moments no teníem cap altre recurs i sí que valorem sempre el suport i l'acompanyament, que és el que ens ajuda a tirar endavant tot aquest grup i els ajudaments, doncs el que s'ha fet és que les hem incorporat també. Hem de fer un grup de suport al dol i es van incorporar 10 persones que van fer 10 sessions, ho hem fet com una prova pilot, però realment els resultats han estat molt positius, així ho han valorat les persones que hi han assistit, i des de la regidoria hi ha voluntat de poder-ho fer noves edicions ja obertes a tota la ciutadania. S'ha generat un bon vincle entre ells, tenen molt de contacte, que tenen una mica l'objectiu, i és un dels punts forts d'aquest grup. No? A part de mi hi ha altres professionals també que col·laboren, però jo m'encarrego sobretot de la part de treballar el tema emocional, de treballar a través de dinàmiques, a través de diferents activitats que intentem fer, intentar buscar aquest treball emocional. Una mica, un grup
com aquest serveix per intentar que les persones, els cuidadors en aquest cas, que estan amb persones que tenen una malaltia crònica, en aquest cas l'Alzheimer sobretot, tinguin un espai on puguin compartir com es senten, com es troben. Una mica el lema nostre és cuidar el cuidador, perquè moltes vegades és una figura que es té oblidada, al final la figura del malalt és la més important i ens oblidem de que la persona que hi ha darrere, si algun dia es cremés, doncs no hi hauria res més a sota. Llavors és una figura molt important i aquí un dels objectius d'aquest grup és intentar fomentar el cuidar aquesta figura. I una mica un dels objectius d'aquest, que puguin venir i compartir les coses que emocionalment necessiten compartir. Un altre també seria que puguin adquirir les eines emocionals per poder gestionar certes situacions de la millor manera possible, que ens vam donar compte que aquesta era una de les màximes carències. També una part psicoeducativa, d'intentar donar-los eines de com afrontar certes situacions a nivell pràctic, ja sigui pues el tema de si necessiten parlar d'algun tema en concret, de com gestionar, per exemple, si una persona amb una malaltia d'Alzheimer es posa nerviosa, pues aprofitant que jo també sóc un psicòleg que treballa dintre d'un centre de dia, pues també li puc donar pautes o els puc ajudar en aquest sentit, o com comunicar-se amb la persona quan té demència i no ens entén, etc. Aquest tipus de coses també són interessants o també ens ho demanen. Però bàsicament, sobretot, hem intentat basar-nos en el tema amb el model de donar eines emocionals i ser com un suport perquè elles puguin compartir amb altres persones que estan en la mateixa situació que ells, pues, tots aquests problemes que tenen. Hi ha un psicòleg molt famós que es diu Claudio Naranjo, que és un dels millors psicòlegs que hi ha, que diu que la teràpia més important que es pot portar a terme és una teràpia grupal, perquè l'ésser humà, per naturalesa, és un ésser social. Una sessió tipus, o una sessió normal nostra, seria, doncs, normal, inicialment, el que faig és una miqueta de respiració, una miqueta de mindfulness, una miqueta d'estar aquí i ara. Fem un 2-3 minuts de respiració, relaxació, per intentar separar el de fora de lo de dintre. I una vegada estem dintre, demano si algú té alguna cosa a compartir, si hi ha alguna cosa de la setmana que necessiten compartir o urgentment. I si no, el que fem és començar la sessió com la tinc plantejada, que és iniciar, pues, a vegades amb una frase, a vegades amb un conte, a vegades amb alguna cosa que els desperti, que sigui una metàfora d'algun tema psicològic que volem tractar i que es desperti alguna cosa i estimuli una miqueta el debat i la conversa. I això al final fa que surtin els temes que normalment porten dintre i que reprimeixen i que els va bé molt bé al grup poder-ho expressar, encara que ells d'inici no vulguin fer-ho. Les sessions nosaltres les fem un dia a la setmana, els dilluns, d'una hora i mitja. Hi hem participat diversos professionals, el referent i el puntal del grup és un psicòleg. En aquests moments treballem amb l'Associació de Familiars d'Alzheimer del Baix Llobregat. El psicòleg, com he dit, és la part fonamental, que els ajuda en tot l'aspecte més emocional i psicològic. I jo, com a treballadora social de l'Ajuntament, el que faig és canalitzar les propostes que fa el grup, organitzar tot el tema de les sessions, coordinar-me amb tots els professionals de l'associació de l'AFA i les iniciatives que van sortint o propostes, el que faig és transmetre-les a l'Ajuntament, doncs, perquè puguin millorar la qualitat de vida de les persones que tenen cura dels seus familiars a Sant Vicenç dels Horts. Les sessions, bàsicament, les ha portat el psicòleg, però sí que hem incorporat altres tipus de professionals, com poden ser una tècnica que fa relaxació, que és una de les activitats també més ben valorades, perquè els hi suposa un moment de trencament de la dinàmica i de la duresa de la cura diària. Fan relaxació, se senten tranquils, se senten a gust i poden enfrontar-se novament amb la cura del familiar amb un altre estat d'ànim. Respires. Pot dir la Lila, que quan ve ella ens dona molta pau i molta tranquil·litat el dia que ella ve, pues sortim d'aquí com renovats. Llavors, bueno, tens ganes que arribi el dilluns i si no hi ha cap dificultat especial, pues poder venir. També algunes sessions l'ha fet una jurista,
que ha pogut resoldre dubtes que tenien les persones que assisteixen al grup. Sobretot també s'ha fonamentat molt en donar-los informació sobre les últimes voluntats, el testament vital, i resoldre petits dubtes o grans dubtes que les persones que cuida tenen referent tant al moment de cura, si són per familiars que tenen en situació d'Alzheimer o de demència, doncs com a nivell legal ho havien d'afrontar. També ens coordinem amb l'àrea bàsica de salut de l'ambulatori i la treballadora social i també les metgesses de capçalera, doncs han fet alguna sessió informativa i la voluntat tant de l'àrea bàsica de salut com de la regidoria de serveis socials és que la propera sessió de l'any vinent, bueno, de quan comencem el nou curs, serà doncs poder iniciar una sèrie de sessions formatives que interessen especialment a totes les persones que cuiden. És aportar els problemes que hi hagi en el grup, col·laborar amb l'assistenta social a fer el calendari de les reunions que fem per si hi ha algun problema nou, el que tingui més urgència. Després també donar la valoració dels professionals que ens ajuden i s'acompanyen. Que s'encarreguen d'organitzar una mica el tema d'escolta de noves propostes, si ens fan algun tipus de petició a serveis socials, doncs que els hi puguem fer la devolució, organitzar-nos també les sessions, ens reunim periòdicament i podem doncs tirar endavant amb molta més formalitat al grup. Informar a la gent del grup del que fem a la reunió. Bueno, jo li recomanaria assistir a aquest grup, sobretot als cuidadors, a tots aquells cuidadors que es troben en una situació estressant, que sembla que no tinguin més recolzament fora, que encara que no vulguin molestar, que no, sempre em trobo al perfil dels cuidadors que no, és que jo no vull molestar el meu fill i m'ho trago tot. I penso que aquests grups serveixen per això, perquè aquestes persones no tinguin precisament que fer això. Com he dit al principi, hem de cuidar el cuidador i aquests grups serien per a totes aquelles persones que estan cuidant alguna persona amb una malaltia crònica, que creguin que necessiten expressar el que senten, expressar el que porten dintre, sentir-se recolzats per altres persones que també tenen el seu problema i sobretot per adquirir les eines per poder afrontar aquesta situació sabent que no estan sols. Cuando se termina el curso, aconsejo a las personas que lo terminen que por lo menos vengan a probar, que vengan a probar una vez, dos veces. Hay muchas personas del grupo que han entrado de esta manera. El primer día dijeron que venían solo a probar y llevan 4 años con nosotros. O sea que emocionalmente se crece mucho, mucho, mucho con todo el grupo. Te sientes apoyado porque sientes que están pasando por lo mismo que tú y entonces esto te ayuda a sentirte arropado. Y bueno, y si el inconveniente de venir al grupo es que uno cuando termina el curso piensa que no va a saber con quién dejar a la persona que está cuidando, pues Servicios Sociales se ocupa también de facilitarle a una persona que esté con su familiar. En Serveis Socials ens vam donar compte que les persones que tenen cura dels seus familiars, moltes tenen voluntat i ganes de venir, però sí que és veritat que no poden venir perquè no poden deixar el seu familiar sol. I a nivell de regidoria ens vam plantejar la possibilitat de fer-los aquest oferiment que està vigent i que el continuarem, que és oferir el servei d'una treballadora familiar de forma totalment gratuïta. Des de l'arribada de la treballadora familiar al domicili, es queda amb la persona que està malalta o en dependència, el seu familiar pot venir al grup amb tota mena de tranquil·litat, relaxat, que és la manera més bona que pots predisposar-te a participar en aquest tipus de grup. Doncs la Diputació de Barcelona aquest any també ens ha concedit un grup de suport emocional i d'ajuda mútua adreçada a les persones cuidadores, que és de 10 sessions, que nosaltres com a Ajuntament incorporarem també 2 més del que són temes pràctics d'habilitat i de prevenció pels cuidadors. I les persones doncs, que estiguin interessades en poder-hi participar es poden adreçar als serveis socials de l'Ajuntament, que estem al carrer Claverol, 68, i o trucant al telèfon 93 672 3111.
vienes aquí, la verdad que es una tranquilidad, sirve de relajación, es un tubo de escape, que tenemos el apoyo del psicólogo, bueno, y entre todas pues nos vamos contando nuestras penas. Y la verdad que estoy muy agradecida de venir aquí a este curso. Con todos es para mí como una gran familia, ¿no? Pero cuando vienes aquí pues, y vuelves a casa, pues yo creo que he recogido pues eso, la energía positiva, ¿no? De todo. Yo a veces lloro, a veces bueno, con ellos río, a veces bueno, día a día, ¿no? Hi ha vegades que he vingut molt baixa de moral i quan he sortit d'aquí pues, he sentit les companyes que també han exposat tot el que ells ja es passaven i així, i m'he sentit molt arropada i molt bé. I sortir d'aquí pues, en un altre ànim. Vine i me sentí muy, muy bien acogida por todos. Os doy las gracias a todos. Porque he aprendido mucho de todos y yo sé lo que es llevar la enfermedad de un ser querido y luchar por esto y sobrevivir, sobre todo sobrevivir. Jo que estic molt contenta d'haver conegut aquest grup, que em van dir, tens que provar-ho perquè t'agrada moltíssim, i de fet sí. He sentit molta ajuda i molt recolzada pel grup, moltíssim. I pels professionals, molt contenta estic. I he après molt, i he après a dir no, i a perdre les pors, a afrontar-me a la realitat de la vida, a les vivències que em toquen viure cada dia. I bueno, pues a mi m'ha anat molt bé, psicològicament, mentalment, practicant, escoltant, vull dir, l'ajuda de tots, professionals, els companys, les companyes, vull dir, que dius, mare meva, estàs acompanyada, no estàs sol, no estem sols, eh? Vull dir, i quan necessites ajuda, sisplau, busquem-la, no? Vull dir, és molt important. Molt bé, sí, jo estic molt contenta de compartir els dilluns aquesta sessió amb tots els companys i companyes, perquè personalment pues, jo no toca i crescut. L'hora de tractar les persones, l'hora de rebre una emoció, de bona o dolenta, i bueno, som humans i ens hem de respectar.